Bon any nou! Benvinguts al 2025, aquest any en què es proposarem moltes coses, algunes no es compliran, però segur que apareixen moltes sorpreses. Us desitjo a tots els que m'heu seguit i em seguiu que tingueu un fantàstic any, que es compleixin el màxim dels vostres propòsits, que siguin els mals el més breu possibles i el menys danyins que puguin ser. I res, que com a conclusió de l'any passat, del 2024, dic que he tancat un any horrorós, però horrorós de nassos, i no sé com enfocaré aquest 2025, la veritat. Però, bueno, suposo que dia a dia, pas a pas, minut a minut, hora a hora, a poc, com diu l'expressió. Gaudiu del que queda de festes, segurament avui més d'un estarà amb ressaca. Espero que no hàgiu tingut problemes amb el raïm i a gaudir dels pocs dies que queden per veure els nostres estimats Reis d'Orient passar les cabalgates i la il·lusió de tots els nens. I el dia 6, o el 5 a la nit, depèn les cases, obrir tots aquests regals que ens porta ses majestats als Reis d'Orient. Així que desitjar-vos a tots això, un bon inici d'any, que ja queda poc per acabar les festes i deixar de menjar. I simplement gràcies per tot el que m'heu aportat a nivell xarxes socials, en aquest cas, a nivell del podcast, dels vídeos i tots els que m'heu seguit, donat suport durant aquest tema, el tema més, diguem, virtual, de xarxes socials, bàsicament. Que moltíssimes gràcies pel 2024 i espero que em seguiu el contingut del 2025. I si us avorreixo o descanso, doncs unfollow, no hi ha problema, I res, aquest any espero també enfocar amb nous reptes i noves coses al tema del podcast, els capítols més llargs de YouTube, així com anar reformant coses que ja tinc moltes idees i estem treballant en elles. Així que, bueno, mientras haya fe hay esperanza y mientras tenga algo con lo que me ilusione o me necesite, que és en aquest cas els vídeos i comunicar-me, doncs això sembla una excusa per anar aguantant una miqueta més. Així que, per no acabar amb aquesta frase tan dramàtica, bon any una altra vegada.